Tiene la palabra el vicealcalde, José Palandete. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. El PP ens presenta avui una moció per vendre's les bondats del dúmping fiscal que la Comunitat de Madrid està aplicant des de fa temps i que és un exemple més d'una concepció de l'Estat a les antípodes del que necessitem les valencianes i els valencians. Valga dir, en principi, que l'harmonització proposada de l'impost de patrimoni no és la nostra opció. I estem d'acord en el fons, però no en la forma, perquè tècnicament podria haver per a les hisendes autonòmiques que està de crear una quota estatal de l'impost que l'AET recaptaria, però que, com la resta de participació de tributs estatals, tardaríem 2 anys en pagar-los. I aquesta fórmula, millor per a l'hisenda autonòmica, seria que l'Estat fixara un interval mínim i màxim, com té l'IBI dels ajuntaments, com bé sabem, que deixa a cada poble marge però evita que un municipi decidisca no cobrar. En tot, allò que afirma el PP sobre que suposats beneficis que la rebaixa d'impostos com el patrimoni ha suposat per a Madrid, amaga deliberadament aspectes essencials per a la comprensió del fenomen en tota la seva dimensió, que és, al capdavall, una concepció de l'Estat que ha propiciat i ha estimulat que Madrid centrifugui recursos i funcionaris estatals de tots en la conseqüent capacitat d'atracció de capital humà i influència. És una concepció, la de l'Espanya radial, que ha fomentat el desequilibri territorial que ve acompanyat des de sempre per aquest quilòmetre zero, que fa que totes les vies de comunicació s'hagin encarat, amb els diners de tots, tenint com a centre Madrid, al marge de la racionalitat econòmica i dels fluxos econòmics realment existents. Nosaltres no som d'aquest món que cantava Raimon. Tampoc podem compartir aquesta concepció d'Espanya en què els valencians i tants altres perifèrics es veuen obligats a demanar almoina per aconseguir les inversions justes que ens corresponen i que permetrien una millora de la qualitat de vida dels nostres ciutadans i un augment de la nostra competitivitat en un món cada volta més globalitzat. Espanya radial de l'AVE és, alhora, l'Espanya del no corredor mediterrani, un escarni constant a cada un dels valencians. Enguany, per primer cop, s'ha aconseguit amb les esmenes del company Joan Baldoví aconseguir que les inversions en els pressupostos generals de l'Estat s'acosten al nostre pes poblacional, però seguim patint l'infrafinançament, que limita l'acció dels nostres governs i que afecta la capacitat real del nostre govern autonòmic per fer justícia social, incidir en el nostre teixit productiu per augmentar l'ocupació i millorar així el dia a dia de cada valencià, aconseguint uns millors serveis públics en les àrees essencials com els serveis socials, l'educació i la sanitat pública, que sabem que són la clau de volta per reduir les desigualtats i aconseguir que ningú no patisca, com hem pogut comprovar de forma dramàtica en esta malaurada pandèmia. Un infrafinançament que ens considera els valencians com a ciutadans de segona, i que estem pagant i pagarem amb interessos injustos durant desenes d'anys i que, a més, situen les decisions autonòmiques fonamentals amb una minsa capacitat d'intervenció efectiva en la nostra economia i benestar social, que només és compensada per la bona gestió que els governs del Botànic, a diferència dels anteriors del PP, venen desenvolupant. Amb una estructura d'un Estat aparentment descentralitzat, però que consent que el 29% dels funcionaris estiguen a Madrid, 4 voltes més dels que correspondria si l'administració fora justa i eficient, i amb un disseny legislatiu que hi permet una concentració de tributacions injustes. Al cap i a la fi, estem en contra, el nostre grup, Compromís més Gandia Unida, d'esta moció perquè amaga el dúmping fiscal que es denuncia ara amb eixa esmena acordada als pressupostos. Dúmping pel qual la Comunitat de Madrid rebaixa els impostos i alhora reclama més recursos de l'Estat. Per cert, l'Agència Tributària Valenciana porta recaptats 14 milions d'euros per canvis de domicilis fiscals ficticis des de València a Madrid, per evitar pagar allò que és just i contribuir entre tots a millorar els nostres recursos per combatre amb serveis i ajuts públics la crisi sanitària i econòmica que estem patint. Convindran vostès amb nosaltres que ara més que mai
els que més tenen no poden estar pensant de quina manera evadixen tributar. Si la salut, estem dient, depèn de cada un de nosaltres, també els recursos econòmics per combatre les malalties també depenen de cada un de nosaltres. I per concloure, en la proposta d'acord del PP hi ha un segon punt que ens preocupa moltíssim. El portaveu del PP, el senyor Víctor Soler, no para de repetir-nos la seva defensa de la llibertat d'expressió amb aquella citació cèlebre i grandiloquent de no compartir les seves idees, però defendre en la vida el seu dret a manifestar-les. A manifestar-les, sí, però sembla que per al PP els vots de ciutadans en unes eleccions democràtiques són de dos tipus. Hi ha ciutadans de dues categories, els que tenen vots que compten i els que no compten per al PP. Una persona, un vot, no ho oblidem, han passat els temps del vot censatari. En una democràcia, tots els vots són igual de valents i legítims. I és lamentable que aquest discurs antidemocràtic sigui assumit tan alegrement pel principal partit de l'oposició. Això sí, afortunadament, de l'oposició. Gràcies, senyora Alcalde.